Bona tarda. A l'Ateneu tenim la bona o mala costum d'intentar començar a l'hora i acabar també a l'hora. Benvinguts abans que res com a president de la Junta Directiva d'aquesta casa. Benvinguts, socis i no socis. Aquesta és una associació cultural transversal, oberta al públic, oberta a totes les opinions. El debat no tan sols és desitjat, sinó que és esperat i volgut en tots sentits. Em toca simplement, a part de donar-los la benvinguda, representa aquest el quart acte la cloenda d'un cicle sobre lliçons sobre Barcelona, record a un gran arquitecte, Manuel Solà Morales, i amb temes que APARA, Arquitectes per l'Arquitectura, han posat en marxa. En definitiva, són ells els responsables del cicle, són ells els que porten l'acte i és l'Ateneu Barcelonès el que els acull. Moltes gràcies a tots vostès. Seguin, sisplau, perquè no els hi cobrarem. Molt bé. Bé, abans que res, agrair-li al president de l'Ateneu la seva presència i les seves paraules de presentació que signifiquen la relació d'associació i de voler organitzar les coses que hem tingut entre l'Ateneu i Arquitectes per l'Arquitectura. El cicle aquest que avui s'acaba té el sentit que des de fa anys aquí a l'Ateneu sempre hi ha hagut com a bona plataforma cívica de la ciutat reunions, conferències, actes al voltant de Barcelona. I darrerament potser aquest tema havia fluixejat i per això APARA, Arquitectes per l'Arquitectura, es va sentir obligada, parlant amb l'Ateneu, a organitzar-los. Avui, aquesta darrera sessió, primer, és la primera vegada, i m'agrada molt que hi sigui, el Vicent Guallar com a representant de l'Ajuntament. En les altres sessions sempre han sigut ponents, diguem-ne, lligats a la universitat o lligats a la professió, però no hi havia aquesta representació. Per altra banda, aquesta sessió d'avui són molts ponents i per tant intentarem medir ràpidament els temps i no allargar-nos. Però tindrà el caràcter que han tingut les altres, és a dir, que no es tracta tant de sentar una càtedra sobre qüestions metodològiques o de buscar solucions a les coses, perquè seria impropi. Francesc, bona tarda. Si vols pujar per allà, moltes gràcies. Endavant. Allà tens el teu lloc. I per tant, la intenció és ben al contrari, que és la de proposar qüestions i contrastar-les i obrir uns debats que es tindran en altres àmbits, siguin àmbits de treball o siguin àmbits de difusió o de comunicació. I l'altra cosa, com queda exemplificada en els components d'aquesta taula, és la transversalitat disciplinar que hem volgut que hi hagués, de manera que això no fos només, encara que Arquitectes per l'Arquitectura som arquitectes, però hem volgut compartir amb els altres professionals que hi ha normalment en temes d'urbanisme i en temes de tractament urbà, ja ho fem professionalment, de manera que aquesta transversalitat impregni també aquest acte. Bé, començarem. El Juli Esteban és l'arquitecte que durant bastants anys ha sigut responsable de la confecció del Pla Territorial de Catalunya i, per tant, és la persona que pot introduir la manera de veure avui el problema. Fins ara, en les anteriors sessions, sempre estàvem dins de Barcelona.
Ara ens situem fora i Barcelona no deixarà de ser un component més d'aquest sistema complex que és el nostre país. Endavant, Juli. Bé, moltes gràcies a l'Associació Arquitectes per l'Arquitectura per convidar-me a aquest acte. Ho dic també especialment perquè els que estem jubilats agraïm especialment que ens convidin a poder dir algunes coses que no tenim masses ocasions. Voldria introduir el tema del Pla Territorial Metropolità, com ha apuntat el moderador, a partir una mica de 3 passos. Un primer, a partir naturalment de les lliçons, les 10 lliçons sobre Barcelona, que són el punt de partida de tots aquests debats. Un segon, els episodis que des d'on podríem dir que acaben aquestes lliçons ens porten a l'àmbit del Pla Territorial Metropolità, i un tercer, parlant ja directament d'aquest instrument. I fer-ho tot molt de pressa, en 5 minuts per cada pas, per complir una mica amb el temps, que avui som molts i hem de mirar d'ajustar-nos. Perdona, Juli, si necessitessis algun plano, tocant aquí, sortirà els planos del... No, m'havia fet la idea de fer-ho sense... D'acord, molt bé. Jo crec que de les lliçons en deduïm bastanta claredat que el fenomen, diguem-ne, metropolità, que li podríem dir metropolità, o si no li hauríem de dir intermunicipal o plurimunicipal, però aquesta és la condició bàsica de la metropolitanitat. Només és qüestió que hi hagi un municipi principal i que siguin prous perquè parlem de fets metropolitans. Però això de la intermunicipalitat es produeix a Barcelona, jo diria que pràcticament amb l'enderroc de les muralles. El 1847 hi ha el Pla Cerdà, però el 1948 hi ha el ferrocarril de Mataró i a poc temps altres ferrocarrils. I això, com explica molt bé en Manuel en aquest capítol, que en diu Hortes, Fàbriques, Torres, els primers trens configuren la forma comarcal, és clarament un fenomen en el que s'irradia des de la mateixa Barcelona, a part de créixer com a eixample, tota una sèrie d'efectes sobre els petits nuclis que existien ja en el territori, hortets, fàbriques, residència, i això genera tota una realitat que ja depassa clarament la idea de la Barcelona concentrada, de la Barcelona municipal, fins i tot de la Barcelona amb l'eixample. I això ens porta a una situació que toca ell en la 7a lliçó, que és com diu el decret i el pla d'enllaços, Barcelona, teixit de pobles, on jo diria que ja s'aborda, encara que en unes circumstàncies molt peculiars, el fenomen del planejament, diguem-ne, en alguna mesura metropolità. El pla d'enllaços s'inicia, com la majoria de vostès saben, amb un projecte del Josselí, que al cap d'uns anys acaba sent un pla amb una intenció més específica, que és lligar en el Pla de Barcelona tots els nuclis preexistents i que havien tingut uns desenvolupaments autònoms i que naturalment necessitaven incorporar-se en una lògica de funcionament conjunt que requeria un pla. Això es fa havent-se produït el decret. El títol d'aquesta lliçó és el decret de les annexions. I per tant, en 1897 s'annexiona la major part dels pobles del Pla a Barcelona. La major part és Sant Andreu, Sant Martí com a principals, però també Sant Gervasi, Sants, queden per uns anys després Horta i per 1921 Sarrià. O sigui que ja l'autoritat sobre aquest pla és municipal. Però, de fet, el pla, tot i que no en podem dir metropolità per aquesta raó, perquè s'està gestant i elaborant sota una única autoritat d'aquest territori, doncs té molts components del que és la substància dels plans metropolitans. La incorporació a una idea d'ordre de conjunt de diverses realitats que han crescut autònomament a partir de condicions molt localitzades i d'unes certes condicions d'accessibilitat. Per tant, el pla d'enllaços, encara que sigui un pla municipal, podem dir que és l'antecedent més immediat del que després han estat els plantejaments ja més pròpiament metropolitans de l'entorn de Barcelona, com veurem, van començar també, ja amb aquest nom, fa molt de temps. Tot plegat, les annexions ens porten a una Barcelona de 97 quilòmetres quadrats. No pensem que això és un espai grossíssim. Madrid en té 600, terme municipal, Saragossa més de 1.000, per citar dos exemples. Jo d'aquestes dues lliçons, i també de la darrera, la que parla d'autopistes, túnels, en trauria tres idees que em semblen interessants, perquè són idees
que transcendeixen de la matèria específica de la que ens parla Manuel per projectar-se com a referències cara al futur, com intentaré també que es vegi quan acabi en els següents dos passos de la meva intervenció. El primer d'ells és que les infraestructures són la base de la creació d'un teixit metropolità. Ell parla de l'època dels trens en aquest capítol, en aquesta lliçó sisena, i parla de les autopistes a la darrera. Vull dir, l'element infraestructural, l'element de les connexions de què parla el pla de Josselí com a antecedent, és la base que es produeixi una realitat metropolitana. La segona idea, per mi, seria aquesta valoració que fa ell molt positiva de la diversitat. És a dir, que la radicalitat de Cerdà no té més remei, a través d'instruments posteriors, que integrar de maneres no previstes realitats urbanes que s'han format autònomament. I això ens dona no un resultat pitjor, sinó millor. És a dir, que el territori és més complex, més ric, té molta més diversitat de respostes en els diferents llocs. I un tercer és que, tot i que l'aparença, i en aquells moments potser això encara era més evident, però ara també ho és, que es tracta d'un territori fragmentari, inconnexe, trencat, etc., una mica caòtic, el que en diu la nova ciutat comarcal d'aquella època, és un territori que té forma. Això Manuel també ho afirma molt rotundament, i que és una forma molt lligada a la forma primigènia del territori, a les condicions geològiques i topològiques d'aquest territori. Jo crec que aquests són tres apunts que es deriven del seu magisteri en aquest llibre i que van molt més enllà dels episodis concrets a què es refereix. Del pla aquest dels enllaços, que he dit es concreta en el pla en l'any 1917, el següent episodi, que en podríem dir ja, encara no se li diu llavors, metropolità és més metropolità en ple sentit actual de la paraula, es produeix als anys 53, és a dir, de l'any 17 a l'any 53 són 36 anys. No són molts, són enmig de la guerra. Després veurem que aquests períodes en etapes posteriors es donen i potser a vegades encara més llargs. Llavors comença una història, que no l'explico molt breument, però en la que acaba produint-se la manifestació o la plasmació, o digueu-li com sembli, de dos àmbits metropolitans, un de més petit i un de més gran. Primer, naturalment, apareix el més petit, és el pla de l'any 1953, el primer pla plurimunicipal, ja amb aquesta voluntat, en diferents municipis de Barcelona i 26 municipis. Ja és una realitat municipal que ja podríem dir que té un funcionament pròpiament metropolità, i això consolida, naturalment, un àmbit. L'any 53, un àmbit on estan tots aquests fenòmens que han de passar ja a la Barcelona annexionada i refosa i que és enormement complex d'ordenar perquè pateix en aquells primers anys les grans immigracions que es van produir al voltant dels entre 50 i 60. D'aquí ve que quan ja molt prematurament, perquè és a finals dels anys 50, es planteja, i aquí tenen molt paper tècnics molt significats en aquell moment, que ara no anomenaré, però que són ja tècnics que hem conegut i que hem tingut molt a prop i que ens permeten conèixer aquesta història molt des de dins, doncs es plantegen que aquell àmbit de Barcelona i els 26 municipis és molt insuficient i que no podran resoldre els problemes reals si no s'aborda una escala, un àmbit més gran. I és quan apareix l'àmbit gran de Barcelona i el 161, 162, perquè com que hi ha hagut nous municipis, etc., en aquests períodes estem d'aquest ordre de xifra i que és l'àmbit gran, que comprèn 7 comarques, i hem passat un temps que hem anat saltant d'un a l'altre. M'agrada recordar que el Manuel Solà va tenir certa participació en aquell moment en aquests processos. Va participar en aquest pla director metropolità dels anys 60. Ell ho va fer molt al començament i fins i tot hi ha alguns dibuixos d'aquest pla que són reconeixibles de la seva autoria, i també després, quan continua, perquè aquest pla dels 165 municipis no tenia un procediment legal de prosperar pel marc jurídic que hi havia, continua la revisió estricta de l'àmbit petit del pla comarcal del 53. Ell també hi participa en el començament amb la idea de definir un model territorial, era després com havia tornat dels Estats Units, però després d'aquestes dues participacions ell no
entenc que hi ha un canvi d'inflexió en la seva trajectòria i li interessa molt més, des del seu profund sentiment d'arquitecte, l'urbanisme més lligat a el que és l'escola d'arquitectura, l'urbanisme de l'escala més petita, i tot i que va tenir aquests assajos i que de les seves explicacions en podem derivar ensenyaments més amplis, com es veu a les lliçons que les redacta en l'any 85, no apareixen ja aquestes parts d'enfocaments d'escala molt més gran que han continuat fins avui. És a dir, tenim un pla del 53, un intent de revisió de l'any 65 que amplia molt l'àmbit, però una revisió real l'any 76, que és el Pla General Metropolità, que ha durat fins que tenim encara avui, que per tant és un pla d'una llarga vigència i, per altra banda, molt benemèrit. El següent episodi és la supressió de la Corporació Metropolitana l'any 87. I, en el mateix decret, de dir que només es podrà revisar el Pla General Metropolità de l'any 76 si primer no hi ha un pla territorial que comprengui l'àmbit gran. Torna a aparèixer l'àmbit gran. Passen 23 anys des d'aquesta data i l'any 2010 hi ha dos fets importants. Per una banda, l'aprovació d'aquest pla territorial metropolità d'àmbit gran i, per altra banda, una certa recuperació amb un altre nom de la Corporació Metropolitana amb l'àmbit petit. Ens trobem en una situació totalment diferent en l'any 2010 i pel que a mi em pertoca, i perquè també, diguéssim, aquí hi ha una participació personal meva i, per tant, puc parlar-ne amb certa proximitat, no parlaré tant de la renovació, recuperació de la institució metropolitana com d'aquest pla territorial metropolità, que ja en aquells moments representava un repte notable. No és el mateix plantejar-se com feia el Josselí un pla en 97 quilòmetres quadrats, 100 quilòmetres quadrats, o com va fer el pla metropolità de l'any 76 en 500 quilòmetres quadrats, que abordar una cosa a l'escala d'uns 3.200 quilòmetres quadrats. Aquí el que és evident és que, sense defugir de cap manera que els plans han de tractar amb les formes, i això jo crec que és un principi que estaria disposat a reafirmar-me i a discutir-ho, doncs el tractament de la forma des d'aquest àmbit i des d'aquesta perspectiva haurà de ser molt diferent que en els plans que teníem acostumats. Per tant, no hi havia molts referents per fer aquest pla. Voldria recordar que dels plans territorials que van fer en tota aquesta època, dels quals el principal va ser el metropolità, he sentit alguna crítica i de persones a les que jo respecto i aprecio molt, dient que són plans més anatòmics que fisiològics i que haurien de ser més fisiològics. Bé, aquesta crítica a mi em reafirma amb la que era l'objectiu. Jo crec que des del planejament treballem en formes i voler treballar en regular els fenòmens des del planejament és equivocat, perquè hem de treballar en formes que siguin adequades als fenòmens que interessa que hi hagi. Per tant, són plans que tenen aquesta voluntat de forma. I com és aquest? És un plantejament molt diferent, és un territori molt gran, amb un govern molt repartit, hi ha molts municipis, amb molts agents que hi operen, amb un model de base consagrat ja per documents anteriors de ciutat-regió, que vol dir que hi ha un entramat de ciutats, algunes ja molt potents i que marquen molt el que són el futur d'aquest territori, amb unes diferents característiques en unes parts i unes altres. Com a resum, jo diria que aquest territori té com tres àrees, tres tipus d'assentaments diferents. Un que en podríem dir la ciutat compacta, barcelonès i bona part del Baix Llobregat, un altre que en podríem dir la ciutat contínua, que seria el Vallès Occidental, bàsicament, i el Garraf, i un altre que en podríem dir els territoris encara amb una estructura comarcal, de nuclis i espais oberts al voltant, que seria el Penedès o que seria una part del Vallès Oriental. Les polítiques que el Pla proposa per aquestes tres àrees són principalment, tot i que a tot arreu hi ha polítiques d'aquests tres tipus, és a dir, per la ciutat compacta, renovació, per la ciutat contínua, estructuració, i per al teixit comarcal, desenvolupament condicionat al manteniment del seu caràcter. S'hauria d'evitar que el que és encara teixit comarcal com el Penedès acabi sent una ciutat contínua i que la ciutat contínua del Vallès acabi sent una ciutat compacta. El territori no
per una banda no ho admet, per altra banda aquest no seria el model eficient i sostenible que es voldria. Com ho fa el pla? Ja acabo. Amb unes poques variables tracta d'orientar aquests processos formals per portar-los a, diguéssim, això, a un funcionament, en principi, aquests qualificatius que sempre tots pretenem, però que jo crec que són els que toquen, que sigui més eficient econòmicament i més sostenible ambientalment. Aquestes 4 variables són les següents. Els espais oberts, molt lligats a la forma del territori, però un plantejament de gran escala dels espais oberts és un tema indefugible i és un tema que li correspon a aquest tipus d'àmbit i és on es poden entendre els sistemes geogràfics i els sistemes de cobertura vegetal, etc., que permet fer això amb un cert rigor. Les infraestructures estan a la base del fenomen metropolità i en aquesta fase històrica en què ens trobem hi ha els 2 centres d'atenció principals han estat el que podria ser la vialitat intermèdia, les grans autopistes ja hi són, cal acabar de teixir el que és tot l'entramat metropolità, i el ferroviari. El ferroviari l'hauríem de posar una mica en qüestió per la crisi en què estem, però com a objectiu de futur també és irrenunciable. Tot irà més a poc, però una estructura ferroviària està en l'origen del fenomen metropolità i està, naturalment, en el seu correcte funcionament. Uns acotaments als processos d'evolució urbana, acotaments de 2 tipus, remodelacions i renovacions en les àrees més compactes i extensions en les àrees aquestes que en dèiem encara d'estructura comarcal. El pla no pot donar definicions de forma, però crec que ha de condicionar les formes de manera que aquestes puguin donar un assentament que conjuntament funcioni amb els objectius que he anunciat. I per últim, l'assenyalament d'aquelles àrees on convenen projectes urbanístics específics de major detall, que són moltes. Allà hi ha una interacció municipal o perquè tots tenen un front marítim que convé regular o perquè tots els municipis del Maresme donen a la muntanya o perquè la zona de Martorell, Abrera i el Vall-llobregat és complexíssima i mai s'ha tractat d'una manera adequada. Vull dir, hi ha tota una llista de projectes que requereixen una visió més afinada i que el pla també assenyala. Bé, aquesta proposta, en el fons, tot està basada en com és el territori i té un profund arrelament amb la forma d'aquest territori, amb les seves aptituds, amb les seves no aptituds, i per tant té una certa pretensió de permanència, de durabilitat. No és un pla d'acció, és un pla que com que s'arrela en aquestes variables més constants, més permanents, li permet, pensem, constituir un marc ampli però bastant segur perquè les jugades següents de l'evolució metropolitana s'encarrilin d'una manera coherent cap als objectius que tots aspirem. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies, Juli. Bé, Joan Trullent, economista, vicepresident de Planificació Estratègica de l'àrea metropolitana de Barcelona, té la paraula i potser, seguint el discurs de Juli, ens anirà costant més a la relació amb Barcelona. Molt bona tarda i moltes gràcies per la invitació. És un honor poder participar en una taula com aquesta i també rememorar Solà Morales en aquest context. Tractaré de sintonitzar amb la primera intervenció del Juli Esteban, no sense abans precisar la resposta a la pregunta que se'ns formula. Barcelona, metròpoli expansiva o indecisió metropolitana? Ja ho tinc molt clar. Metròpoli propulsiva. És a dir, jo crec que estem en uns moments econòmics molt complicats, com és la crisi del 2008-2013. No és la primera vegada que ens passa una crisi d'aquesta magnitud, tal vegada la intensitat en algun de les seves conseqüències és particularment brutal, en determinats col·lectius, però hem viscut 2 crisis en els darrers 35 anys d'una gran magnitud.
la del 1977-84 i la del 1992-95. De la primera se'n va sortir amb polítiques macroeconòmiques que no estan al nostre abast de conjunt a escala planetària a partir dels acords Plaza, però se'n va sortir des del punt de vista de la política econòmica local a partir d'un gran projecte de propulsió també econòmica que se n'hi diu Jocs Olímpics, que van promoure una transformació econòmica i urbanística de primera dimensió perquè no es van orientar a cebar la bomba, alimentar la bomba en el sentit keynesià afegint demanda efectiva sense més, sinó que es van orientar a construir una metròpoli molt interessant des del punt de vista infraestructural i resolvent grans problemes. De la segona se'n va sortir amb una altra política econòmica local, encapçalada per Joan Clos i seguida després per Jordi Hereu, al voltant d'un concepte, que era el concepte d'economia del coneixement i d'una decisió estratègica, la localització en els entorns centrals de la metròpoli d'un gran motor de propulsió que coneixem a partir del 2001 amb el nom de 22@Barcelona, però que es planteja obertament anar més enllà en la propulsió econòmica que havia llançat la primera gran resposta a la primera gran crisi, la iniciativa de Pasqual Maragall, orientant l'acció de govern amb bases econòmiques urbanístiques, amb un maridatge entre economia i urbanisme clar, contundent, transparent, que va situar la transformació econòmica d'aquesta ciutat i d'aquesta metròpolis amb una cota molt interessant. Doncs bé, jo crec que estem en una tercera crisi que exigeix d'una resposta similar des del punt de vista de la contundència, la importància i de la unió entre economia i urbanisme, però precisament centrada en la construcció metropolitana. O sigui, la proposta interpretativa és que d'aquesta crisi se'n sortirà exportant. No ho dic ara, ho estem diagnosticant, recordo aquí fa 4 anys, amb una jornada que vaig ser convidat que ja quedava clar que d'aquesta crisi no se'n sortirà a partir de demanda interna, sinó de demanda externa, que el gran motor propulsor de les exportacions de l'economia espanyola és l'àrea metropolitana de Barcelona i que la metròpoli de Barcelona té condicions per liderar la sortida de la crisi de l'economia espanyola. Jo vaig més enllà i, a més, la solució a la crisi econòmica passa sobretot per la construcció de la gran plataforma metropolitana. Per això que la resposta per mi és molt clara, no només metròpoli expansiva, sinó lideratge de la metròpoli en la sortida de la crisi de l'economia espanyola. I sobre què podem basar aquestes afirmacions? Sobre hipòtesis que no són nostres, sinó que estan alineant una part notable de les estratègies metropolitanes i econòmiques del planeta, Roberto Camagni, per exemple, per citar algun autor europeu, que diuen que una part notable de la competitivitat no rau en les empreses, sinó que rau en els territoris, i que la localització de l'activitat econòmica i la capacitat d'organització de les grans plataformes metropolitanes estan en un lloc central en l'explicació de per què determinades àrees se'n surten millor que d'altres. I, per tant, de la construcció institucional metropolitana n'hauríem d'esperar un resultat en termes de construcció competitiva d'un model no només urbà, sinó econòmic i social, basat en una idea que és molt, per dir una frase, una paraula, la productivitat, però buscant una competitivitat que vagi més enllà d'una quota de mercat a escala planetària del comerç de béns o de serveis, com els turístics, entre altres, que podria simplificadament pensar-se. Jo crec que hem d'anar més enllà amb un criteri de competitivitat que inclogui aspectes de naturalesa social, que recuperi objectius d'ocupació, com es va fer en la primera gran crisi, que recordem que se salda tot plegat amb el més important creixement d'ocupació del conjunt de metròpolis europees entre el 1995 i l'any 2008, que va tenir la metròpolis de Barcelona, amb uns creixements espectaculars de l'ocupació. Aleshores, en aquest context, on situem l'estratègia econòmica i com la lliguem amb l'estratègia urbanística? Jo voldria fer una incursió en termes de forma urbana. És molt estrany que un economista
faci una incursió així. Ens apel·lo al Solà Morales amb aquest maridatge d'economia i urbanisme, però no en el capítol 10è, que és molt probablement el que us esperaríeu que cités de les 10 lliçons, sinó en el primer, quan diu el carrer Ferran, que en realitat és Fernando VII, com ell mateix recorda, l'eix Ferran-Princesa i el sentit horitzontal de la Barcelona moderna, jo crec que està molt relacionat amb l'estratègia de la metròpolis de la Barcelona, gran protagonista de l'economia del sud d'Europa del segle XXI. Quin és el nostre carrer Ferran, el nostre carrer Princesa? Recordem que ell deia el carrer Ferran va ser innovador no sols per la seva forma, sinó també pel contingut ideològic i polític que la sostenia, com projecte il·lustrat d'uns polítics, els liberals de l'Ajuntament Constitucional de 1821-22, que amb els enderrocs i les noves façanes volien exposar tota la forma d'un temps nou, culte, igualitari i progressista. Quin és el nostre carrer Ferran? Jo crec que en tenim un de subterrani que va costar lo seu, que es diu Connexió Sant Sagrera, túnel, teixir la gran infraestructura que serà la peça essencial en l'estratègia de mobilitat de la metròpolis de Barcelona del segle XXI. Perquè és la construcció, és la perforació d'un túnel que permetrà situar el transport públic ferroviari com a lloc, en un lloc destacat en l'estructuració de la metròpolis avançada, sostenible, de veritat, del segle XXI. Una operació que té Sants consolidada i en procés de transformació i d'ampliació, que rebenta per les costures, i una estació en construcció, l'última dada és que el 2018 hauria d'estar acabada, m'és igual si és el 16, el 18 o el 20, aquí estem parlant de temps històric, quan abans millor, però en el context d'una transformació urbanística d'una àrea que ve a completar l'estratègia que s'havia encetat amb el Poble Nou i la gran operació del 22 @, que és l'àrea del nord-est de la ciutat. I, en conseqüència, jo crec que aquí ens apareix una de les grans peces estructurants de la metròpolis de la Barcelona del segle XXI, que serà al voltant de l'estació de la Sagrera. Però quan vam començar a estudiar aquest procés, dèiem, home, per què no repliquem el 22 @, que és una història d'èxit? I la resposta era no, no hem de replicar el 22 @, perquè precisament el gran avantatge de la Sagrera i de Sant Andreu en relació al Poble Nou és que disposarà d'una de les infraestructures de transport públic més importants de l'Europa del Sud, i mesuro les meves paraules. I, en conseqüència, no hem d'anar a buscar economies de localització, d'especialització productiva, com vam fer quan es va dissenyar el que després es coneixerà com 22 @ al Poble Nou, sinó que precisament hem de basar la capacitat d'atracció en la dimensió urbana i la diversitat productiva. I, en conseqüència, tenim una gran peça associada al final d'aquest gran corredor ferroviari que, a la manera del carrer Ferran, estructura la Barcelona del segle XXI d'una potència extraordinària. Però no tenim només aquesta peça, en tenim una altra que està només en la perifèria de l'àrea metropolitana, que n'hi diem B30, però no la B30 de la B30 canònica, sinó la B30 que va de Martorell a Granollers i al circuit de Montmeló, que és el lloc en el què es produeix aproximadament el 10% de la capacitat exportadora d'Espanya i que dirimeix la competitivitat de l'economia espanyola en aquests moments en termes exportadors. Per mi aquest és el nou carrer Princesa de la metròpoli polinuclear de la Barcelona del segle XXI. Sobre aquestes dues bases tan importants, recordem que Solà Morales deia que la Gran Via ens havíem equivocat fent-la unidireccional, o que quan l'havíem ampliat l'havíem fet amb túnels impedint l'emergència d'una gran avinguda, com no hem pogut continuar amb la Diagonal per mor de l'autopista, doncs d'alguna manera enfront de la Gran Via disposem del túnel Sant Sagrera i del gran corredor de la B30 des de Martorell fins a Granollers com a mínim.
Dos notes sobre estratègia econòmica per acabar i una sobre estratègia social. Quan plantejo que la metròpolis és la clau sobre la que hem de construir la Catalunya del segle XXI, ho faig sobre una base de reconèixer que el punt de més de productivitat que permetrà dirimir la competitivitat dels territoris està molt relacionat amb el territori. Fins ara s'havia sostingut que una part rellevant d'aquesta productivitat venia per especialització productiva, per aquests districtes industrials marshallians, agrupacions al voltant d'un sector concret d'un conjunt d'empreses o activitats relacionades. Cada vegada més anem més enllà al identificar productivitats. Hi ha un factor crucial que és la dimensió urbana com a fruit, com a font de competitivitat, com a font de creixement de la productivitat. Aleshores, en aquests moments tenim una àrea metropolitana amb 3.200.000 habitants i una superfície equivalent al municipi de Madrid, uns 650 quilòmetres quadrats aproximadament. Naturalment és, com deia Juli Esteban, l'àrea metropolitana aquesta més petita, el nucli, però tenim la metròpoli polinuclear, del pla territorial metropolità com a rerefons. Hem d'avançar ja no amb una metròpoli de 5 milions d'habitants, sinó cap a una metròpoli de 7 milions d'habitants, 8 en el decurs del segle XXI, lligada ja no amb una Europa regional, sinó amb una megaregió que va de Lió fins avui, en termes lumínics de mesura de la lluminositat, al sud d'Alacant i Múrcia. 25 milions d'habitants avui, probablement 35 milions d'habitants cap a mitjans del segle XXI. Aquest és el nostre espai de referència i, en conseqüència, la metròpoli de la Barcelona del segle XXI nuclea una megaregió en aquest sentit. Però no voldria acabar sense una referència a aquesta visió d'una metròpoli competitiva que vagi més enllà de la crematística de l'economia i de la competència a través de mercats, perquè una metròpoli competitiva ha de ser socialment avançada i socialment justa. Ahir vam presentar l'enquesta de condicions de vida i hàbits de la població de Catalunya i de l'àrea metropolitana, que inclou una informació precisa sobre com la crisi està afectant a la societat, especialment estudiant Catalunya, però també l'àrea metropolitana. No podem admetre que un país, una metròpoli d'aquestes característiques no resolgui els problemes de desigualtat i de pobresa que afecten a les dues últimes decíles en la distribució de la renda. Està creixent la desigualtat d'una manera impressionant. I dic no podem admetre perquè no és la pobresa d'una zona pobra, sinó que és la pobresa d'una zona rica. Disposem dels mitjans econòmics i financers més que suficients com per resoldre problemes d'aquesta naturalesa. Per tant, suggereixo llegir amb atenció aquest document que vam presentar ahir i que s'ha publicat a papers, perquè posa de manifest la virulència del problema, però també la capacitat d'afrontar-lo. Aleshores, una metròpoli d'aquestes característiques no pot ser que no es plantegi obertament la lluita directa i sense més intermediació contra la pobresa infantil, contra les llars sense cap perceptor de renda en situacions lamentables, perquè disposem dels recursos per afrontar-ho. I per tant, jo crec que un discurs metropolità avui no només ha de ser un discurs de forma urbana, un discurs de competitivitat econòmica, sinó que ha de ser també un discurs de cohesió social. Comencem per identificar el problema, però aquí no ens hem d'acabar. El que hem de fer és plantejar-lo obertament i resoldre'l. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Amb aquestes dues intervencions em sembla que s'ha centrat aquesta dimensió metropolitana global i ara, a poc, anirem acostant-nos més a problemes més lligats també a Barcelona, però abans Francesc Muñoz ens parlarà d'aquesta dimensió més de la seva competència. Ens ha fallat el Jordi Borja, però jo crec que el Francesc Muñoz ens donarà una visió
multidisciplinar d'aquest aspecte. Endavant. Bé, moltes gràcies. Veig que tenim 15 minuts. Així. Òbviament m'excuso per no haver arribat a temps i ja que aprofito l'excusa també per excusar-me en l'organització perquè no he pogut venir a les anteriors sessions, totes ben interessants. Per tant, primer, una felicitació per aquesta organització i un agraïment ben carinyós al Lluís Domènech per aquesta possibilitat de compartir punts de vista en aquesta taula amb tots vostès i amb qui m'acompanya a la taula de ponències. Com que hi ha poc temps, plantejaré 3 punts i un quart punt segurament quedarà per un altre dia, però l'avançaré en versió tràiler. Saben vostès, sobretot qui tingui fills, que els fills intenten especialitzar-se per agradar als pares. Llavors, si tens un fill que és molt simpàtic i fa moltes gràcies, l'altre resulta que menja molt bé. I el que no menja molt bé resulta que m'ha dormit molt d'hora i molt bé. Per tant, jo m'especialitzaré. I per agradar a l'audiència i al màxim de públic, que és el que ha de fer un ponent en una sessió d'aquestes, intentaré aproximar-me a aquesta realitat d'una altra manera. També, òbviament, com en Joan vaig començar a jugar amb el títol, a mi em sortia una altra cosa. A mi em sortia, canviava els adjectius, em sortia la idea de metròpoli indecisa i metròpoli expansiva. Però m'agradava molt la idea aquesta de la metròpoli indecisa perquè els que conduïu ja sabeu que no hi ha res més perillós que un conductor indecís, no un conductor dolent. I m'agradava aquesta idea de la indecisió. Per tant, ara començo. A les conclusions del Congrés final de l'any Cerdà, el 2010, vaig tenir l'honor i el plaer de conduir i també moltes de les converses amb en Joan Busquets també prèvies del Consell que ens van anomenar per pensar aquell esdeveniment, va sortir moltes vegades aquest tema de l'abast metropolità i en què consistiria un govern metropolità, entre cometes, de debò. I jo crec, resumint molt les conclusions del Congrés ara en 30 segons, que en realitat no es tracta aquesta visió metropolitana, que, repeteixo, m'agrada el títol perquè encara es veu de manera molt clara la indecisió que tenim vers aquest tema. Crec que no es tracta d'una visió augmentada i corregida, com les enciclopèdies en una versió posterior dels governs municipals, i que més enllà de les formes o de la forma ha de tenir molt clar els objectius i per tant moltes de les coses dels dos ponents anteriors les comparteixo absolutament. En referència al llibre de Manuel també faré una cosa diversa de la que s'ha fet. Jo crec que en tots els capítols hi ha una idea, a mi m'agrada molt sempre el treball de Manuel i vaig tenir l'oportunitat en més d'una ocasió de parlar-ne, que és el concepte de la urbanitat material, que ell en el seu llibre sobre la urbanitat material parla molt de la ciutat, però com podem imaginar una urbanitat material, tal com el Manuel la definia, a escala metropolitana? Jo crec que aquest és un repte brutal i d'un abast que encara no hem entès. I jo crec que aquest tema comença amb l'últim article de Manuel sobre Glòries i acaba segurament, jo quasi que compartiria el tema aquest de la megaregió, però entremig tenim alguns territoris com els que posaré com a exemple, d'aquests temes vius, 2 territoris. Un és el de la dispersió de la urbanització, que potser és el tema que més he treballat, i l'altre és el dels paisatges industrials, que és potser la qüestió en la qual estem treballant més actualment de manera embrionària. Per tant, com aconseguir aquesta urbanitat material en una escala metropolitana és el que m'interessa de portar ara al treball de Manuel en aquest llibre i en d'altres, vinculant-ho amb aquesta indecisió metropolitana. Bé, la solució, sota el meu punt de vista o el meu parer, és tenir un relat metropolità. I vostès diran, bueno, i això, Francesc Muñoz, què vol dir exactament? Us poso un exemple molt concret que poden comprovar quan arribin a casa. Si vostès busquen a Google encara trobaran les imatges de la cerimònia dels Jocs Olímpics de la Cloenda dels Jocs Olímpics de Londres l'estiu passat. I trobaran que a l'estadi olímpic hi ha un gran escenari on hi ha una sèrie d'elements seleccionats de l'arquitectura simbòlica de Londres. És a dir, Londres, metròpolis global, es presenta al món mediàtic, perquè ja saben vostès que la cerimònia d'obertura i de cloenda, sobretot, és això, és una presentació d'una sèrie de qüestions, d'idees, fins i tot de mites, d'un relat a escala mundial. I què trobem en aquesta sèrie d'elements? Òbviament trobem el Big Ben, que estaria al mig d'una hipotètic carrer Princesa, que crec que és Londres, dels segles antics, però també trobem el London Eye,
que és aquesta gran nòria que tenim a partir de la renovació urbana dels anys 90 a les ribes del Tàmesi, i el que voldria que trobessin, si els ha interessat mínimament el que acabo de dir, és que a la cantonada esquerra de l'imatge hi surt la central tèrmica de Battersea Park, a Clapham Junction, a la més pura perifèria de la metròpolis londinense. Dic això perquè la imatge que es tria no és la Tate Modern, no és la central tèrmica que està a la ciutat més canònica. Es tria la central que molts de vostès recordaran que surt al disc de Pink Floyd de l'any 73, Battersea Park. Una massa brutal, difícil de programar, els arquitectes m'entendran. Com penses un programa per a aquest tipus de situació? Bé, si fem la traçació ràpida ja veuran vostès per on vaig i per on vull encaminar el discurs i què és el que vull adreçar. En el cas nostre tenim una central tèrmica molt semblant a aquesta situació, que és la de Sant Adrià de Besòs, de la qual, si no han desaparegut les turbines de la sala de turbines, deu estar a punt de passar. Una sala de turbines sense turbines és una sala. I, per tant, ja no és una sala de turbines. I, per tant, això vol dir canviar o perdre oportunitats, això vol dir, segurament, perdre ambició. I en aquesta intervenció que ja estic acabant, quasi, la indecisió metropolitana té a veure amb aquest tipus de fenòmens. Deia, per tant, que d'una banda m'interessava la idea de la indecisió metropolitana amb aquesta ambició de trobar una urbanitat material a escala de la metròpoli real, no a escala de la ciutat canònica. Per tant, això vol dir, i es podia explicar amb més gràcia i més temps, escapar del copy-paste, del copiar i enganxar, de polítiques urbanes, de projectes urbans, de programes d'arquitectura i urbanisme a tot arreu. Jo crec que el territori de la urbanització dispersa és un exemple molt clar d'aquest parany en el qual s'ha caigut i, per tant, per mi és un territori no resolt. És a dir, és un territori on trobem en majúscules la indecisió metropolitana i la manca d'allò que Manuel Solà Morales defensava d'aquesta urbanitat material a l'escala adequada. Algunes dades, no és el lloc ni el moment, però algunes dades del que significa aquesta dispersió de la urbanització. Del 1985 al 2005 ens agrada a l'Observatori de la Urbanització treballar molt a l'escala de tota la província de Barcelona perquè senzillament va haver-hi un dia que en pantalla va sortir una taula que ens va fer canviar d'opinió i no parlar més de les corones metropolitanes. I és que durant la dècada de 1990, que coincideix amb la bombolla immobiliària, resulta que els territoris on es concentra en termes relatius, esclar, el major creixement de construcció de cases unifamiliars, adossades i aïllades amb jardí i garatge, ja ho saben vostès, és la Catalunya interior. Aquest territori que encara anomenem com la Catalunya interior i que en canvi té reminiscències quasi agràries, i en canvi és el territori que aplega el major increment en termes relatius d'urbanitzacions de baixa densitat en la dècada dels anys 90, concretament a la segona meitat d'aquella dècada. Per tant, doncs, en el cas de la província de Barcelona, que seria ja un primer pas per a aquest territori de gran abast, del 1985 al 2005 són 20 anys i és un total de 311 municipis, es comptabilitzen 500.000 i escaig d'habitatges, dels quals una tercera part són habitatges unifamiliars. Per tant, això, si vostès fan el càlcul ràpid, equival a imaginar una casa unifamiliar per hora. De fet, és una mica més, és 1,19. Una casa, i ho he dit moltes vegades, al jardí de la que ve després. Fa dies el síndic de Greuges posava aquest tema de nou sobre la taula. Nosaltres, en els treballs que hem fet, particularment un d'últim per l'Agència Tributària de Catalunya, els resultats que tenim són també força clars. A la província de Barcelona es compten pràcticament 1.986 urbanitzacions, de les quals un 7%, 73, tindrien problemes greus o molt greus que tenen a veure amb els serveis, clavegram, enllumenat, vagin posant a la llista. Un 12%, unes 122, tindrien problemes pel que fa als elements territorials, per exemple, temes com la situació de les voreres. Però el que és interessant és que allò que el bon planejament, el que el Juli es referia amb el tema de les formes, allò que el bon planejament necessita per fer-se visible, que és la qualitat de la urbanització, això el percentatge és molt diferent. El que ens surt a nosaltres és que en la província de Barcelona, d'aquestes 986 urbanitzacions que comptabilitzem i que les hem delimitat una a una, el 35% tenen una qualitat de la urbanització residencial baixa o molt baixa. Aquí és on necessitem
decisió, i aquí és on necessitem la visió de la urbanitat material. En el cas de Catalunya les estadístiques no milloren. 1.850 urbanitzacions a tot Catalunya, 540, el 30%, una tercera part exacta, estarien en aquesta situació. Sobre aquesta gran pregunta, sobre aquest territori que ens planteja aquest interrogant dia a dia, crec sincerament que hem actuat de dues maneres. Primera, intentant traduir, traslladant, en alguns casos diria que de manera barroera i molt literalment, quasi de manera mecanicista, els patrons d'intervenció, que han tingut molt d'èxit, no ho negaré pas, en l'escenari de la ciutat compacta o contínua. Però que, en canvi, en aquests escenaris de l'urbanització dispersa fracassen. Ho podria explicar amb més calma, però òbviament vostès entendran ràpidament. Qualsevol cosa que facis a un espai públic a la ciutat compacta funcionarà, més o menys, perquè tens els habitants que viuen allà, alta densitat, els que estan, però també els que passen per allà. I els que passen per allà per què estan? Doncs perquè tens xarxa de transport públic i tens la barreja d'usos famosa que fa que les diferents activitats estiguin més a prop del que toca. Bé, tot això desapareix a l'urbanització dispersa i, per tant, aquest monocultiu residencial exigiria, al meu entendre, aproximacions diferents. Per tant, la traducció, dirien, aquest copy-paste, al qual em referia anteriorment, de les virtuts, de les imatges, de la manera de projectar, fins i tot dels programes que han funcionat de manera històrica en aquells punts de propulsió que se citaven en l'escenari de la ciutat compacta, més o menys canònica, en els escenaris de les ciutats contínues de la metròpoli. Però què fer en aquest territori? Bé, no és el dia per explicar-ho, però hi ha altres possibilitats, el que hem anomenat en algun treball com la centralitat suburbana. L'altre gran pecat de com hem treballat sobre aquest territori seria el de voler omplir. Jo no nego la virtut de la densificació, però no com a solució universal, és a dir, de manera més planera i, si volen, quasi col·loquial. No a totes les urbanitzacions d'aquestes 1.850 de Catalunya densificar és la solució per obtenir aquella urbanitat material que estic reclamant i, per tant, per derivar aquesta decisió metropolitana. Acabo. Pel que feia a la... Crec que em queden 3 minuts, Lluís. 3 minuts i 15 segons. En aquest territori crec que hi ha, d'una banda, aquesta qüestió de la urbanització dispersa, i fixin-se vostès que en cap moment he parlat de ciutat difusa, sí? S'han fixat? Un altre gran error, que un altre dia en parlem. L'Antoni ho hem parlat en moltes ocasions i ens estimem molt el professor Francesco Indomini, i aquí li ha traduït els seus textos al català, però és un gran error parlar de ciutat o de ciutats difuses aquí. No en tenim això, en podem discutir molt, però a mi m'agrada la urbanització dispersa pel que significa de posar sobre l'agenda territorial i política aquesta situació, molt més que amb la idea de la ciutat difusa, que només existeix al Vèneto italià. Però això ho deixem per un altre dia. Acabo, per tant. Crec que hem de ser valents. Crec que la indecisió, és a dir, al contrari de l'indecisió, que és la decisió, exigeix un moment de valentia i de voler assajar metodologies diferents. És a dir, jo crec que poso 3 exemples en la història. L'altre dia en un debat sobre glòries, no parlaré de glòries, que m'he compromès a no fer-ho, però en un debat sobre glòries jo deia el següent. Si vosaltres fem 3 salts en la història de l'urbanisme d'aquesta ciutat metropolitana, els Jocs Olímpics, com és l'urbanisme dels espais públics de la Vila Olímpica de Barcelona i dels llocs que tenen al voltant la seva Vila Olímpica, no és el mateix que vostès trobaran a l'extraordinari, en la meva opinió, Parc de la Vall d'Hebron d'Eduard Bru, que és un assaig valent de retòrica metropolitana, en la qual l'escala sense fi i els elements icònics de l'autopista t'acompanyen en aquell espai públic. El que trobem als espais públics de la Vila Olímpica és una recuperació més o menys nostàlgica dels espais tipològics de la ciutat del segle XIX, és a dir, una recuperació parcial, en algun cas, dels carrers Princeses i Ferrans, que no tindrem mai més. Avancem més en el temps i quan se'ns demana en el procés participatiu de la Diagonal què volem per la nova Diagonal, se'ns demana si volem una Rambla o un bulevard. I continuem, per tant, instal·lats en la retòrica dels espais tipològics de la ciutat del segle XIX, que diria Haussmann, si estigués aquí. I finalment, en el moment actual, estem parlant de la plaça de Glòries a partir de solucions com si volem que sigui una plaça o un jardí. Doncs mirin vostès, jo crec que ens mereixem molt més que tot això. Ho dic sense ser arquitecte, però havent treballat amb molts arquitectes, la qual cosa m'ha fet aprendre. I per tant crec que és un moment oportuníssim gràcies a la crisi, no només per propulsar, sinó per repensar i encarar aquest tipus de reptes. Ara sí, acabo. Perquè la pregunta era, m'agrada molt i la comparteixo, com trobar, on trobar els carrers Princeses i Ferrans? Òbviament, sense que estiguin, com avui dia Montaner al país, turistitzats, en aquesta metròpoli dispersa.
Bé, doncs es poden trobar en llocs que ens estan demanant aquells que els mirem de prop. Llocs que són puntes i iceberg de dinàmiques socials i metropolitanes, ja que hi havia una idea que parlés també de societat, almenys al final que aparegui la paraula. Dinàmiques socials emergents que no hem estat capaços fins ara de reconèixer. Les places de la metròpoli dispersa, si és que ha de ser ciutat i no únicament urbanització, si és que ha de tenir els components cívics i que incorpora el mot ciutat i no únicament pedra més o menys abandonada, més o menys acabada. Dic això perquè recordaran vostès el sense ficció de l'altre dia sobre els espais industrials que tenim a la metròpoli. Per tant, si ha de ser ciutat, l'hem de buscar en espais com les benzineres, on els joves de les urbanitzacions disperses socialitzen, perquè és a les benzineres on compren la cervesa per fer el botellón. Ho he dit en més d'una ocasió, això sembla una broma, però nosaltres ho hem demostrat en municipis, trobant que el dia a dia dels joves que viuen en dispers, dels joves dispersos, exigeix aquest tipus de comportament, perquè parlem d'una població captiva del que seria el modus de mobilitat privilegiat per a aquest tipus de territori, l'automòbil de papà. Per tant, doncs, una mirada en aquests espais, una mirada en aquests entorns, ens pot plantejar pistes, entenc, per trobar elements detonants, catalitzadors d'aquesta nova mirada. Acabo, ara sí, Lluís, en 10 segons. Els espais industrials ens ofereixen, i crec que de manera molt clara i també de manera poc reconeguda, la capacitat per trobar aquestes places, per trobar aquests carrers, per trobar aquests vincles. El carrer Pere IV és un espai de futur a l'escala de Barcelona. Es podia pensar també com un passadís metropolità, i aquí tenim elements de patrimoni. L'espai de les tèrmiques del Besòs és un espai de patrimoni que es podia repensar de manera proactiva per generar un espai únic a Europa. Dubto molt que això pugui passar. M'agradaria molt, molt equivocar-me. I per tant, tinc moltes ganes de saber quins són els projectes per a aquest territori, que insisteixo, pot ser un espai únic a Europa. Pot servir per refundar el model Barcelona. I pot servir, acabo amb això, per introduir a la visió que tenim de dins de la ciutat, aquesta visió que de moment no és metropolitana, o si és metropolitana ho és, però indecisa. Aquesta valència metropolitana que elements com les tèrmiques de Besòs, que elements com les benzineres entre urbanitzacions, que elements com els rius metropolitans, i una llista que si tingués més temps explicaria amb més detall, territoris que ens plantegen, i crec que no exagero tampoc, a crits, una mirada nova, forta, valent, però sobretot una mirada d'urbanitat material. Per tant, urbana i matèrica, i una mirada no gens indecisa. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Francesc. I ara, Vicent Guallar, no sé si t'han posat ja per al·lusions i ja pots contestar alguna cosa, però tu tens la total llibertat de fer el teu propi discurs. Endavant, gràcies. Moltes gràcies. Volia agrair a Porà aquestes jornades que crec que signifiquen, però també pel seu contingut, veritablement estan sent importants. La veritat és que probablement aquest últim article del Manel Solà Morales el vaig provocar jo, perquè el vaig trobar potser 10 dies abans en els Premis FAD i li vaig convidar a venir al meu despatx i va ser una bona oportunitat per ensenyar-li el que estaven pensant al voltant de la plaça de les Glòries i ell em va expressar, de fet, el que després va posar per escrit, que més enllà del que poguéssim estar pensant ara havia una altra visió relacionada amb la densitat i amb altres elements que veritablement ara segurament no es poden abordar. Però la veritat és que va ser una conversació molt interessant i molt estimulant. De fet, va ser tan estimulant com recordo l'any 2002 o l'any 2001, quan es presentava l'any Gaudí, va fer una conferència al Saló de Cent a l'Ajuntament, en el qual una de les seves explicacions o frases m'han quedat en el cap. Deia, ara és el moment de l'àrea metropolitana. Llavors, no sé si recordes, estaves allà, Francesc? Però probablement ara és el moment. Doncs jo crec que tot això, clar, podríem prendre aquesta afirmació d'una manera simple,
de dir que ara que hem resolt certes escales a la ciutat, ara tenim que anar a una escala més gran, com si ens poguéssim imaginar que sempre hi haurà una escala més gran a la qual ens tenim que acostar. Però, lògicament, llegint els seus llibres i les seves lliçons i els seus projectes, el que hem d'entendre és que probablement ara podem tenir mecanismes per abordar aquesta escala, però bàsicament la construcció de la ciutat es té que construir d'una manera multiescalar. És a dir, simultàniament podem treballar a l'escala de la metròpolis, però també de les ciutats i els municipis, dels districtes, dels barris, dels carrers i dels edificis, que això és el que finalment fa una ciutat. Perquè, per una altra banda, no podem oblidar que ara que estem parlant i estem treballant molt fort amb l'àrea metropolitana, també és en el moment en el qual la xarxa d'alta velocitat ens permet fer que l'àrea metropolitana segurament comenci a arribar a Girona, a Tarragona, vull dir, funcioni en una escala que va més enllà diguem-ne, d'una certa dimensió mítica que ens podria d'alguna manera acostar a altres llocs del món. Altres llocs del món perquè si mirem les àrees metropolitanes de les grans capitals d'Europa gairebé tenen una dimensió semblant. El que passa és que aquí a Barcelona aquest procés d'unificació que es va donar a Madrid i que de fet d'una altra manera també funciona a Londres, diguem-ne, doncs s'ha anat a més i a menys. No oblidem que el Boris Johnson és l'alcalde del Great London, diguem-ne, i que Londres, igual que Barcelona, funciona bàsicament perquè té uns boroughs, té unes petites ciutats que tenen la seva autonomia i que funcionen amb gran eficàcia. Jo crec que la primera cosa que tenim que destacar precisament de la Barcelona metropolitana és que, donat que no es va produir aquesta unificació, el que ha generat és que difícilment trobarem aquesta relació entre centre i perifèria com podem trobar a Madrid, perquè en el fons han hagut més de 30 alcaldes durant les últimes dècades que han estat treballant per donar identitat a cada un d'aquests municipis, diguem-ne. Per tant, el fet que aquests municipis tinguin identitat, hagin treballat per tenir els seus diguem-ne, poliesportius, el seu espai públic de qualitat, el fet que existeixi a l'àrea metropolitana, segurament el Departament de Projectes o el despatx de producció de projectes més importants avui en dia a Catalunya està en l'àrea metropolitana, que es dedica a fer uns projectes d'urbanització que al començament dels anys 80 només probablement es feien aquí a Barcelona, però que després s'han reproduït a tot arreu. Per tant, aquesta qualitat que hem pogut reconèixer a Barcelona avui en dia es dona a qualsevol d'aquests llocs que no tenen Barcelona davant d'ells i que sempre podrien generar aquesta relació entre és que jo em dic o Cornellà, o em dic Sant Cugat, o em dic Cerdanyola, però que veritablement respiren una certa unitat que des d'aquest punt de vista l'àrea metropolitana ha fet una tasca molt important. A mi m'agrada parlar de la metròpolis dels barris, per tant, per no creure'ns que ara, després del carrer Ferran, hem de buscar un altre carrer central d'aquesta àrea metropolitana, perquè precisament quan es va fer el carrer Ferran i després quan es va fer la Gran Via, el Cerdà vivia de la revolució industrial, ja ho explicava molt bé en els seus texts, i avui en dia, bàsicament, si tenim una revolució té que veure amb la societat de la informació. I probablement el que ens tenim que preguntar és com es produeix l'espai públic a la societat de la informació. El François Che parlava ja no tan sols de la metròpolis, sinó de la metàpolis, que és una metròpolis discontínua i que parlava d'aquesta relació Barcelona, Girona, Tarragona o Toulouse o el que convingui. I fins i tot ara amb les línies de baix cost fa que jo que visc a Ciutat Vella, la primera lliçó, la primera reunió va anar de Ciutat Vella i no es va parlar gaire dels pubs britànics, diguem-ne, però aquest seria un fenomen metapolità, diguem-ne, perquè hi ha uns senyors d'Anglaterra que no els agrada el seu clima i venen a passar el cap de setmana aquí a Barcelona i els que vivim a Ciutat Vella també ho sofrim. Doncs a una escala més petita, evidentment, això també passa. Per tant, jo crec que és estimulant pensar que al mateix temps que tenim que construir, perquè veritablement tenim que esforçar-nos per construir un entorn metropolità que existeix físicament però que li hem de dotar d'identitat, tenim punts on agafar-nos a partir de les identitats locals que hem anat
que hem anat construint també cada un dels municipis en els últims anys. Jo diria que un altre tema també fonamental és el tema també de la discussió, per tant, de quins seran els arguments per construir tot aquest sistema. Sabeu que en la legislatura passada es va prendre la decisió de construir, d'impulsar l'àrea metropolitana amb un acord entre l'alcalde Balmón i avui l'alcalde Trias, que és el president de l'àrea metropolitana, fins i tot en el qual els seus propis partits polítics, segons com no ho acaben d'entendre, però han hagut persones concretes que han pensat que perquè a Barcelona li vagi bé, l'àrea metropolitana li ha d'anar bé i viceversa. I a més, tot això ens pot permetre jugar en una cosa absolutament sorprenent, perquè si fa uns anys parlaven que Barcelona volia competir amb Milà o amb Marsella o amb Frankfurt, avui en dia ens veiem que en alguns aspectes estem competint amb París i amb Londres. És a dir, que Barcelona, sabeu que és la primera ciutat europea que no és capital d'estat, que és la quarta ciutat que rep el màxim número de visitants a l'any, i això vol dir que en molts rànquings estem molt per darrere, però en uns altres veritablement hem aconseguit atraure, diguem-ne, una centralitat a través també de la tasca molt important de la fira, del port, de l'aeroport, que hem fet a nivell metropolità i per donar projecció global. Per tant, jo crec que el que és fonamental pensar és que les estructures de govern són necessàries perquè tot això funcioni. Però, curiosament, aquestes estructures de govern avui en dia funcionalment es dediquen, l'àrea metropolitana té tres grans tasques que tenen a veure amb l'aigua, amb els residus i amb la mobilitat, que precisament són tasques no anatòmiques o fisiològiques, sinó metabòliques. És a dir, que perquè la ciutat funcioni ha de funcionar com un entorn, diguem-ne, un entorn viu. La ciutat tots podem viure perquè tenim llum, tenim aigua, etc. I tot això avui en dia ho estem abordant a nivell com a mínim metropolità. El gran tema que unifica avui en dia tots aquests municipis és que hem decidit donar, diguem-ne, les nostres responsabilitats en certs àmbits en aquestes qüestions més metabòliques. I jo crec que això en realitat és molt rellevant perquè ens explica un altre fenomen, i és que si en el pla del 76 es projectava, i això vosaltres segurament tindreu uns números més precisos, però bàsicament es permetia poder créixer, diguem-ne, físicament urbanitzar al voltant d'entre el 30 i el 40% de superfície que s'havia que urbanitzar a través del plan territorial i en el pla director que estem desenvolupant ara, bàsicament no hi haurà més urbanització, és a dir, podrem urbanitzar bàsicament o podrà físicament créixer un 3% més, entre un 3 i un 6% més, per tant vol dir que la ciutat que tenim que habitar d'alguna manera ja està construïda, és a dir, segurament aquesta visió de que ara en un nou pla general o el pla director que estem treballant, que derivarà després en uns plans generals, seguirem fent allò que vam fer en l'any 76, clarament no és cert, perquè la ciutat ja està allà. O sigui, clarament hem de trobar nous mecanismes per dotar de sentit amb aquesta nova eina en la qual estem treballant i que hem demanat al Joan Busquets que ajudi d'alguna manera a donar una visió comparativa també amb el que està passant en altres ciutats o àrees metropolitanes del món, és el pla director que té que d'alguna manera donar les regles del desenvolupament futur dels diversos plans generals o les figures que s'acabin de desenvolupar. Llavors, des d'aquest punt de vista, jo crec que és un bon moment per repensar o per recordar en el fons que el Cerdà, quan va parlar de l'urbanisme i de l'urbanització, bàsicament no tan sols parlava d'on vivia la gent, sinó com funcionava la ciutat. En aquell moment es tractava d'introduir la mobilitat, vull dir, els carrers en la ciutat antiga gairebé no existien d'una manera sistèmica, el clavegueram, el sistema d'enllumenat, etc. I avui en dia, bàsicament, la integració d'una manera, diguem-ne, completa
en un territori que ja està gairebé construït és un dels grans temes, un dels grans reptes que tenim que abordar. També ho tenim que abordar reconeixent aquesta visió de que, parlàvem del 22 +, segurament un dels grans problemes del 22 és que no hi ha habitatge o hi ha molt poc habitatge i això fa que sigui clarament irreplicable perquè ara veiem que si parlem dels barris, la ciutat del futur és una ciutat en la qual clarament el que hem de fer és que es bellugui més la informació i nosaltres ens belluguem menys. El que hem de fomentar és precisament tornar a la vida dels barris, una metròpolis connectada en els quals els barris tornen a ser productius, en les quals tornem a industrialitzar els barris, portem indústria a Ciutat Meridiana. Per tant, aquest model que si mirem ara on estan els polígons industrials a Barcelona no existeixen. Bàsicament queda una mica d'indústria a la Verneda i hi ha activitat industrial quan probablement tindria que ser més logística a la zona franca. I l'activitat industrial està en uns polígons al voltant de les grans vies que han construït a l'àrea metropolitana i alguns d'aquests polígons, especialment en època de crisi, estan substituint indústria per discoteques o per diguem-ne, centres de cultes de religions variades. És a dir, que bàsicament ens tenim, i segurament no enderrocarem, com demanaven els moderns, aquests polígons industrials per fer una altra cosa, sinó que a sobre d'ells tindrem que construir una altra cosa o la tindrem que reformar. Jo voldria, diguem-ne, destacar també en aquesta visió metropolitana que a diferència de Londres, que a Londres parlen del Green Belt, és a dir, tota bona ciutat, quan es parlava de fer-la més ecològica, sempre trobes un cinturó, un belt per poder connectar coses. Doncs en el cas de Barcelona es dona una cosa molt excepcional, que és que nosaltres, en comptes de tenir un belt, tenim un center. És a dir, nosaltres tenim un espai, el centre de l'àrea metropolitana, el centre gairebé geogràfic, és el Parc de Collserola, que històricament s'ha vist com la part de darrere de la ciutat. Avui en dia ens trobem en el Parc de Collserola, en la vessant barcelonina, molts dels fenòmens que ens trobàvem en el front marítim, diguem-ne, en el qual tenim infraestructures d'agbar, tenim aparcaments descontrolats, construccions informals, com havia aquí a la Barceloneta, i tots aquests fenòmens molt probablement no, es tenim que abordar amb una visió clarament metropolitana. No podem caure en el concepte de Central Park perquè no té la mida, és un altre concepte, però sí hem de pensar que tenim un element que gairebé ningú vol parlar, diguem-ne, a pesar que ara s'està desenvolupant el nou Pla Especial de Protecció, però que és l'element central en el qual, de fet, hi ha com a mínim els 9 municipis centrals de l'àrea metropolitana que tenen una part, estan implicats, seria el Parc de Collserola. Un altre element fonamental seria el riu Besòs. Mentre hem fet la Barcelona olímpica i hem estat construint la Barcelona que coneixem, diguem-ne, el Besòs s'està ballant un costat, diguem-ne. De fet, els municipis de l'altre costat del Besòs, tots ells tenen una ciutat, una façana, uns carrers, etc., que donen façana al riu Besòs. I, bàsicament, Barcelona li donen unes situacions bastant, diguem-ne, gairebé perifèriques, la Verneda, de fet Trinitat Vella, Vallbona, bàsicament barris en els quals clarament tindríem que posar molt més interès per fer-los barris normals de la ciutat. Barcelona té 73 barris, però si mirem a on es situen tots els grans clústers internacionals, aquells llocs de referència, estan tots, diguem-ne, de la meitat de Barcelona, agafant la diagonal cap a baix, diguem-ne, pràcticament. Per tant, en el cas de Barcelona ens queda una part important de la ciutat per poder donar o generar centralitat, com va passar en altres moments a París i ha passat a Londres, però també això ens acosta al riu Besòs. Sabeu, en el cas del Besòs es va crear el Consorci del Besòs per resoldre el fòrum amb Sant Adrià del Besòs i ara fa uns mesos ha ampliat el Consorci del Besòs per crear una unitat de projecte en el qual els diversos municipis, Montcada,
Santa Coloma posen la seva capacitat urbanística, la unifiquen per donar-li una coherència. El Besòs té la mida dels grans rius d'Europa, que és al voltant de 150 metres entre façanes, i per tant, clarament, el Besòs és un element estructural per a l'àrea metropolitana. I, evidentment, tenim a l'altre costat, que és el Llobregat, en el qual el Delta té una barreja entre aeroport, el Prat, el parc agrari, els polígons industrials, que clarament també, més que pensar que és un ús d'autopista, que encara ara, posant més infraestructures, li hem de dotar de veritable identitat urbana. Per acabar, jo crec que tot això només serà possible si es té que generar consens, pacte, capacitat de diàleg en algun lloc és en l'àmbit metropolità. I torno a recordar el pacte que es va fer entre l'Antoni Balmont i el Xavier Trias i també l'Antoni Vives per dir, senyors, tenim que treballar junts perquè a base de barallar-nos no se'n sortirem. I ara mateix s'estan posant aquests mecanismes, el pla director que estem treballant seria un exemple de treballar en equip, hem de treballar en municipis de diversos colors polítics. Fa 6 mesos vam fer una reunió molt interessant, vaig proposar a Ramon Torra, per què no truquem a tots els arquitectes municipals de l'àrea metropolitana i ens trobem. Va ser un èxit, van dir que això no s'havia fet mai, fins i tot parlar, persones que ens dediquem a lo mateix, per dir, escolta, tu què estàs fent, jo què estic fent, què podem intercanviar, etc. Per tant, jo crec que Barcelona clarament recordaria aquest concepte que deia el Manel Solà Morales de la idea que ara és el moment metropolità sense oblidar totes les escales que hi ha en el mig, i perquè això sigui possible, bàsicament hem de tenir capacitat de generar identitat, no tan sols de generar governança, que és fonamental, però de generar un imaginari comú que probablement ha de superar el propi imaginari de Barcelona, i jo crec que tot això es farà a través del consens i de treballar junts. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Vicenç. Bé, hem anat baixant d'escala, creuant idees, algunes d'elles poden ser objecte de debat posterior en quant a puguin ser o complementàries o contradictòries, però per acabar aquesta primera ronda, Joan Busquets intervindrà i jo li demanaria que fes una certa integració o una certa visió global de tot el que s'ha anat dient, i no és aliè en aquesta petició el fet que en Joan sigui el cofundador del Laboratori d'Urbanisme amb el propi Manuel de Solà. Endavant. Gràcies. Jo també voldria, diguéssim, per descomptat, agrair el fet que s'hagi organitzat aquestes jornades. Crec que l'Ateneu és realment el lloc ideal per aquest tipus de discussions. Em sembla que la iniciativa regentada per Lluís Domènech demostra ser molt eficaç. Jo realment vull agrair tant al president com l'organitzador, perquè em sembla que això és de molt d'interès, i sobretot per prendre, diguéssim, la idea d'un fil conductor, diguéssim, en tot cas, d'aquestes 10 lliçons que el Manel al llarg de molts anys va estar ensenyant a l'escola i que cada any les feia una mica diferents i introduïa noves versions i que finalment es va decidir amb un gran esforç a fer-la al llibre, que jo realment molts de vostès el deuen haver vist, però si no els hi recomano vivament. El Lluís ens demanava centrar-nos fonamentalment sobre aquest punt que era el seu darrer capítol, on, diguéssim, per afrontar el problema de la realitat actual, el Manuel, en aquest cas, en el llibre, no l'afrontava directament, sinó que, de fet, ens planteja molt la història, les històries, parla de l'actualitat, en el moment que ell feia aquestes classes, però veient-la sempre des d'un pas enrere, per tenir sempre la perspectiva, que és quelcom que ell sempre buscava, de dir, no podem afrontar el present si no el veiem des d'una certa distància. I em sembla que això és el que el llibre fa. Llavors, al final, quan es parla, inclús que ell parla molt de la idea de metròpoli, i llavors ens parla dels grans gent que fa la teoria de la metròpoli, fa 100 anys, però llavors quan diu això per parlar de la metropolitana ens crea una mica aquesta
incertesa, dir és una metròpolis, és una àrea metropolitana, què està passant, però tampoc vol entrar sobre el problema real que potser avui dia tots nosaltres tenim. Voldria, per començar, fer un mínim esment a com el Manuel probablement veia aquests temes. Abans en Juli Esteban parlava de la seva contribució, que la meva forma de veure no va ser gens menor, encara que ell ho deixés, però que amb el tàndem que va fer Solà-Morales per fer la revisió del Pla General Metropolità. Jo crec que en aquell moment és un moment d'una gran... Els dos personatges eren joves, amb procedències diferents de formació, encara que fossin de Barcelona i sortissin de l'Escola de Barcelona, però amb influències diferents i és un moment inclús de confrontació d'idees, però és un moment també molt ric des del punt de vista de la teoria i probablement el Pla General Metropolità ha durat tant de temps perquè era un pla teòricament molt ben fundat. Jo voldria diferenciar les idees del Pla Metropolità a potser el que era el dibuix del Pla Metropolità, el que dibuixava a cada casa i en cada zona. Però aquesta idea de pensar la ciutat amb una idea a la vegada clara del que és el sector, que podríem dir públic, encara que sigui privat, però que té un valor públic, que són les infraestructures, els equipaments, els espais públics. Un equipament pot ser una escola privada, però té una vocació d'utilització col·lectiva. Per tant, tot això és un paquet i l'altre són les zones, que tots hem sentit a parlar. Les zones poden ser residencials, industrials, però també poden ser zones que han de canviar en el temps. Això són canvis que als primers anys 70, quan ells formulen aquesta, podríem dir, aquesta nova manera de conèixer i d'interpretar la ciutat, és totalment innovador. No existia en Europa. Ells estaven molt ben informats. Hi havia algunes recerques que buscaven en aquesta línia, però ells ho posen en pràctica a Barcelona. Per tant, en aquest sentit, jo crec que va ser un pla molt agosarat i molt interessant i molt avançat. Probablement el document que després va sortir, i és el que després ha durat 35 anys, les ratlles potser no eren del tot coherents amb aquestes idees, perquè hi havia una màquina de fer planos al darrere d'això, i en aquell moment és quan el Manuel Solà-Morales abandona el barco, perquè diu això. Per què? Perquè es carreguen totes les autopistes dels plans que venien de Madrid sense cap reflexió crítica. Llavors, recordeu, i tots en recordarem, la via O tallava Gràcia amb dos. Això està en el Pla General Metropolità del moment. Després s'ha anat canviant. El Pla General Metropolità actual té una quantitat d'elements corregits a partir dels 30 anys, corregits a través de processos amb entitats veïnals, a través d'iniciatives municipals diferents, que és un altre pla municipal. Però voldria reconèixer que aquesta teoria, que en aquell moment va ser molt innovadora i que jo crec que gran part de l'urbanisme català, sobretot, o del fet que l'urbanisme català actual estigui reconegut i molt avançat, segurament ve de la reflexió que en aquell moment van fer, diguéssim. I on, diguéssim, segurament el Manuel Solà, que venia, diguéssim, molt inspirat amb les corrents americanes del moment, realment portava una riquesa conceptual enorme, que en el contrast del coneixement també que en aquell moment tenien els solans, produïa aquesta xispa o aquesta capacitat d'introduir noves coses i posar-les sobre taula. Ell deia, i abans jo crec que en Francesc Muñoz deia, sí, i en Vicenç Guallart també, però barregeu les escales. No penseu que la ciutat es fa primer a l'escala general i després s'arriba als barris. No, hem de tenir mirades que creuen escales i que van a vegades del barri a la ciutat o de la ciutat al sistema regional o metropolità, com diu Canti. Per tant, jo volia fer això perquè probablement mai ell ho explicava, perquè en aquell llibre no menciona cap dels seus projectes, cap de les seves intervencions, parla de qüestions actuals o passades, però sempre amb una visió de qui les observa, però sempre amb els comentaris creuats un arriba a entendre el que li agrada, el que no li agrada, el que està a favor i el que està en contra. Crec que això és un bon exemple per a algú que vol fer un llibre de llarga durada, perquè no és un llibre que està calat en el moment. Per tant, jo aquesta referència que la volia utilitzar per dir, probablement quan ell parla dels túnels i de les autopistes a Barcelona, té un cert desencís que ja li ve d'aquell moment, de veure que es dibuixava sobre la ciutat autovies, jo dic espaguetis, autovies que es lliguen unes altres, i que a la ciutat de Barcelona li ha costat molt de temps arribar a fer-les urbanes. Crec que si el Manuel Solà ens va donar una lliçó amb tot el front litoral de Barcelona, tot el tema del moll de la fusta, és dir, les infraestructures han de ser urbanes. Les infraestructures es fan perquè es pugui fer servir la ciutat. A vegades els enginyers, amb
tot el respecte i amb molt bons amics enginyers, els enginyers es pensen el contrari. Han de fer infraestructures i si la ciutat s'ha d'enderrocar, s'enderroca. No, per què fem les infraestructures? Per la ciutat. Per què fem els trens? Per portar gent que viu a les ciutats o viu en els territoris. Per tant, no hi ha d'haver-hi aquesta confrontació, i això ha trigat molts anys, però crec que si Barcelona ha fet un gran avenç ha sigut precisament prenent aquests elements, alguns d'aquests elements de les lliçons i posar-los en pràctica a través de feina de molts anys i de molts projectes. Quan tot això passa, no podem oblidar que hi ha una qüestió molt important, que el pla metropolità en aquell moment, el pla comarcal de Barcelona, es deia en aquell moment, tenia ja una gran dificultat, que es tractava de refer una ciutat des d'una situació caòtica increïble. Avui dia coneixem i veiem la ciutat metropolitana i està realment en un nivell d'urbanització molt alt, però el sistema de creixement dels anys 60 i dels anys 50 a Barcelona era créixer per créixer, cases per cases, cases sense carrers, barris sense escoles. Per tant, en aquest sentit, el Pla General Metropolità ha de fer un gran esforç en reservar espais perquè les escoles hi puguin ser. Quan, evidentment, gran part de l'economia del país en aquell moment era una economia que es basava simplement en l'especulació fundiària. És a dir, com vosaltres sabeu, la riquesa més gran es feia que el sòl rústic passés a ser urbà i d'aquí es feia la gran riquesa. Aquesta gran riquesa ha durat fins fa molt poc, on vàrem aprendre que a part d'això es feia diners a base de prestar diners i es va sumar a l'especulació fundària l'especulació financera i aquí és on hem arribat. Per tant, la crisi actual segurament és una crisi que ens l'hem guanyat a pols. El Pla General Metropolità va fer un gran esforç en fer posar les coses on tocava i així ha sigut possible que el nostre sistema metropolità, com deia abans en Joan Trullent, sigui un sistema metropolità molt fort, perquè realment es va reurbanitzar i els barris van arribar a tenir els elements que necessitaven. Per tant, segurament és cert que avui dia, si tornem a reprendre la discussió que Manuel posava sobre la taula, les lliçons dels túnels i de les autopistes, anant de pressa, van ser apreses, sobretot en el període democràtic, a través de fer que aquests elements passessin a ser urbans, que lliguessin amb la ciutat. Crec que això és el gran esforç que s'ha fet. Les rondes de Barcelona tenen alguns seus defectes, però en general són vistos a Europa com uns exemples de com les infraestructures de la ciutat poden ser lligades. Aquí l'esforç amb la Ronda del Nord que el Manuel Ribas Piras va fer, em sembla que és un esforç absolutament gigantí, de dir com es pot posar que els nivells del Vall d'Hebron on hi havia la muntanya es podia fer possible. Per tant, això és una qüestió. Però si fem la mirada cap al sistema metropolità, no és tan eloqüent la situació. Quan mirem com baixen les autopistes pel Llobregat, d'urbanitat no en tenen gaire. Estan allà caigudes, baixen com poden. Per tant, un esforç molt gran és que aquests elements puguin ser recosits, puguin ser imbricats en el territori, puguin ser altra vegada lligats a la geografia, com probablement algunes operacions s'han fetes. Per tant, segurament, avui dia els problemes que tenim, i seguint aquestes lliçons del Manuel, són que potser no tant fer més de les coses, sinó afegir-los valor a les coses que tenim. Segurament hi ha infraestructures a comportar, sí, però cal fer-les segurament amb les prioritats ben escollides. Per tant, s'ha de canviar, i a mi em sembla que aquí és on probablement la seva visió, quan ara en Guallar ens parla, el Manel deia ara és el moment metropolità, sí, segurament ho és, canviant el model, és a dir, deixant de pensar que els sistemes metropolitans o els grans models de ciutat són uns models, podríem dir, d'objectius màxims o d'objectius òptims. Segurament l'òptim en la ciutat no existeix, costa molt d'acceptar-ho això, però existeixen moltes situacions millorables. I per tant, la millora de la ciutat, i jo diria la lliçó que si Barcelona i en general l'àrea metropolitana de Barcelona ha fet una aportació gran en els últims 25 o 30 anys a la discussió urbanística europea ha sigut aquesta. No pensem en un òptim, pensem en el com millorar i quins elements són prioritaris en la millora de la ciutat. Les ciutats avui dia són vistes molt més com elements a vegades complerts, acabats. Les ciutats no estan mai acabades. Les ciutats sempre tenen necessitat d'aquesta constant revisió, de sempre afegir valor. Però avui dia crec que hauríem de deixar de pensar, i aquí és on jo voldria
fer potser el punt avui dia, en aquest moment, és que potser no és una qüestió d'afegir encara més infraestructures. Hi ha algunes infraestructures que són necessàries per completar sistemes, però probablement el que cal fer és fer-les més riques, fer-les més lligades en el seu propi territori. Si fem aquest tipus de lectura, no voldrà dir que hem de pensar les maneres de fer la ciutat en termes de si creixem o no creixem, perquè no és necessàriament sempre un tema de creixement més de sol. En Guallar abans deia, tenim un 3%. El problema, sobretot, i aquí jo vinc a l'altra explicació que ens feia el Manuel en el llibre diu moltes vegades el que té especial Barcelona és aquest lligam, aquesta vegada, la superposició constant entre l'ordre petit i l'ordre gran. Això és la riquesa. Aquest lligam jo crec que ell el trobava a Barcelona i el podem trobar a moltes altres ciutats també europees. Que vol dir que quan l'Eixample es posa en marxa sobre barris, sobre territoris que ja existien i que perquè es troben amb l'Eixample s'adapten i agafen unes altres formes. Per tant, les formes canvien i vull dir l'Eixample és un Eixample emblemàtic, però la diversitat, com és l'Eixample al Poble Nou o com és a l'esquerra de l'Eixample, no té res a veure. Només són els carrers que són iguals. Però els teixits, les formes, això són diferents. I aquest em sembla a mi que és el que probablement jo aprenc, em sembla que cal aprendre encara d'aquest enorme discurs que feia el Manuel, de dir, tractem de veure les diferents escales, tractem de veure que hi ha diferents ordres, i no l'ordre gran és millor que l'ordre petit, sinó que el compromís entre aquests ordres, i segurament ell ens diria, teniu compte que a l'àrea metropolitana el que hi ha són ordres metropolitans i municipals, són els diferents ordres els que han de jugar junts. Sobretot en aquesta situació que abans s'ha esmentat, en una situació d'una gran transformació perquè les infraestructures ja són allà. Abans hem parlat, tant el Joan Torrellens com el Vicenç Cuellar, d'aquesta idea de la força que hi ha, el famós tema Ferran Princesa. Crec que el que tu dius és cert, però jo m'atreviria a dir que no és Sant Sagrera, sinó que és molt més enllà. I probablement aquest és l'espina, i no és una espina només ferroviària, sinó és una espina del sistema litoral enfront de l'Interland de Catalunya. La Catalunya de pedra de la Catalunya de fang, que ens parlen els historiadors. I la que ha guanyat és la Catalunya de fang, però és la Catalunya litoral. Això pot canviar en 100 anys. Jo no ho crec que vagi a canviar. Però no vol dir que hauríem de deixar pensar que la Catalunya interior, com que no en parlem, allà es queda. La Catalunya interior ha donat moltes coses importants a la Catalunya litoral. Com recordem ben bé, la primera bombilla elèctrica s'il·lumina des del Pallars. Per tant, l'electricitat venia d'allà. Hi ha uns elements de relació molt importants. Per tant, quan parlem de la Barcelona comarcal metropolitana, la metròpolis que diu el Manuel, probablement quan parla de metròpolis no parla d'un sistema metropolità, parla d'un concepte, d'una ciutat diferent, d'un ordre diferent. I per això se'n va i ens parla del que els vienesos definien com metròpolis a principis del segle XX. Perquè segurament ell ens vol dir això, de dir, atenció, que necessitem conceptes diferents perquè els fenòmens són diferents. I és evident que aquesta realitat litoral, i per tant tot el sistema, quan es parla del corredor mediterrani, és evident, és obvi. Ningú pot negar que aquesta és una realitat que cal reforçar-la i que l'economia, la força de tot aquest sistema econòmic és allà, i afegint un 1% o un 1 per 1.000 es guanya molt més, diguéssim, com l'argument que tu feies abans. Per tant, aquesta seria el que la lògica general ens demana, però no oblidem la recomanació que ens fa el Manel, no oblideu la lògica intermèdia, no oblideu la lògica petita. I aquí és on jo voldria deixar aquesta conversa per al moment, de dir, al fer diferents lògiques és possible pensar que hi ha identitats diferents, que és el que a vegades diem identitats dels territoris, el Maresme és diferent del Vallès, sí, però estan en un sistema que juguen junts, encara que cada un se senti diferent. I per tant, que amb aquesta idea, com també abans esmentava en Muñoz, la idea que ell ens planteja molt, el Manuel Solà Morales, de dir, hem de comprendre els problemes de la forma de la ciutat, però no perquè la forma sigui l'element dominant de la ciutat o del nostre discurs de la ciutat, perquè ell ens va ensenyar a entendre que la forma és barreja d'ordres, és barreja d'escales,
La forma és també una qüestió de procés i que només a través d'entendre com la forma es relaciona amb els agents que fan la ciutat i amb els agents que es beneficien de la ciutat o que pateixen de certes condicions de la ciutat, només a partir d'això podem treballar adequadament a l'escala de l'urbanisme en aquest tipus de problema que en Lluís Domènech ens posa sobre la taula. Com a la vegada podem afrontar l'escala de la metròpolis sent al mateix temps amatent amb l'escala petita, amb l'escala domèstica que afecta tantíssima gent. Gràcies. Gràcies, Joan. Bé, penso que el nivell de les aportacions dels 5 ponents ha sigut tan alt i tan impressionant que estic per demanar-los que segueixin i que, per tant, intentin també creuar les idees d'uns als altres i, donat que tant el Juli com el Joan Trullent també han estat treballant no sols a la gran àrea o al Pla Territorial de Catalunya, sinó a la pròpia Barcelona, al 22 etc., doncs també són molt capaços d'agafar idees de les que s'han dit i tornar a regurgitar, diguem-ne, les idees de les quals s'ha parlat. Per tant, Juli o Joan, com vulgueu, recomencem una mica aquesta ronda. Bé, així a bote pronto, moltes coses s'han dit que servirien per encetar un cert diàleg. Les primeres que se m'acudeixen, diguéssim, el Vicenç ha fet una referència a aquesta crítica a la que jo he comentat de l'anatomia, i certament, jo crec que moltes vegades en determinats contextos reals els aspectes fisiològics són més importants, vull dir que funcioni el transport, que funcioni l'aigua, etc. Jo la cosa l'acotava més, diguéssim, en el planejament com a projecte futur, que s'expressa d'una determinada manera i que no pot intervenir en determinades coses o s'equivoca. Els plans fan zones, ratlles, limiten, creen condicions diferenciades en unes àrees o en unes altres i tot això es fa sempre a partir de la forma. Formes que no són autònomes, que són formes que has d'haver llegit, ets d'haver com es generen i com es comporten després una vegada les has creat. És una mica en aquest sentit que jo defensava en la metodologia de planejament la primacia dels aspectes de forma, que és perfectament coherent amb el que tu dic per si algú ha pogut entendre que era una negació. No sé, ja que cites el 22 @ i que és un element, diguéssim, que es genera a Barcelona i que en canvi és un model que té tant de ganxo, que ha servit com de referència per moltes idees d'exportació a altres ambients metropolitans, etc. Jo aquí volia recordar una certa crítica que ja vaig plantejar en el seu moment i que també ha sortit, i sembla que tu l'has dit, dius, és enorme el 22 @ i que a Nova York el barri que té aquestes coses és molt més petit, i llavors pensant-se que aquí serem capaços d'omplir tota aquesta quantitat d'espai que hi ha amb activitats com les que estan concebudes en el seu moment, com les prototípiques, les que donarien qualitat a aquesta àrea, jo penso que és equivocat. Per tant, si fos veritat que fos així, es crearia tal quantitat de llocs de treball en allà, sense augmentar els habitatges de Barcelona, on la proporció de jubilats va en un augment galopant. Llavors el commuting que això generaria a escala metropolitana seria enorme. Per tant, el mateix que vaig dir fa temps, és una bona ocasió per reiterar-ho. És que crec que era una àrea perquè, sense perdre aquesta capacitat d'una nova lectura de les possibilitats d'un eixample, tota la possibilitat de renovació de formes i d'utilització de l'illa que això comporta, etc., requeria una barreja amb molta més proporció d'habitatge. I en aquell moment que sortien d'un ús 22A, que no era el 22 @ encara, les condicions eren òptimes en termes de valor del sòl per haver posat unes proporcions molt altes també d'habitatge de protecció oficial. I això jo crec que ens va perdre una mica, perquè jo estava a l'Ajuntament, no tenia la meva part de responsabilitat com tots els qui érem,
però això ho vaig expressar i crec que el 22 és un projecte excessivament voluntarista en quant a l'exclusivitat de l'ús, la poca proporció de l'habitatge, i que està molt bé que aprofiti aquesta singularitat enorme que té, que és la traça Cerdà, aquí, com a substracte, té una potencialitat enorme que no tenen moltes altres localitzacions de la metròpoli i les condicions d'accessibilitat que pot tenir a partir del funcionament del nou eix, el nou carrer Ferran Soterrani, del que parlaves, etc., li donen una potencialitat que, lògicament, calia aprofitar en part en la línia que s'ha... Tampoc volia allargar més perquè no hi ha molt temps, però potser volia comentar també una mica el tema de les urbanitzacions. Les urbanitzacions són una realitat present en tot el territori en unes proporcions que no cal que la subratlli, no? I és un fenomen de molt difícil tractament i tu no ho has negat, això. I sobretot és un fenomen de molt difícil tractament en els plans i en els plans territorials encara més. I aquí haig de confessar el clar reconeixement de la impotència des del planejament territorial per apuntar idees que no han d'anar en la densificació, això ho tinc absolutament clar, sí que han d'anar en la línia de certes reestructuracions que en alguns llocs són possibles i en altres no, però que els plans territorials, com dic perquè és el que m'he referit, el Pla Territorial Metropolità no ho resol, això. El Pla Territorial Metropolità identifica àmbits on els problemes són més aguts, perquè és un problema pendent d'altres treballs, altres instruments, dels quals de totes maneres cal dubtar de la capacitat per portar-los a terme. Molt bé. Joan? A mi m'ha sigut molt suggerint. El debat allò em sembla realment molt ric i complex. I jo voldria plantejar-vos, perquè ha sortit en les diferents ponències, una mica quina és la base econòmica que teniu en el cap quan dissenyeu, diríem, estratègies urbanes, no? Perquè hi ha corre com un concepte de que la indústria és el passat. I Gleiser, no aquí, allò, destacats, especialistes, allò, el fracàs de la ciutat industrial americana prototípica, i resulta que quan identifiques la dinàmica de les regions urbanes europees dels darrers 25 anys, les que millor estan funcionant són de base industrial. Stuttgart, les metròpolis, diríem, del nord d'Itàlia, amb les salvetats que vulgueu, però, és a dir, podem imaginar un futur sense base industrial en un país com el nostre? La meva impressió és que no. Ara, una indústria molt diferent. Una indústria en què el nucli manufacturer sigui molt més reduït que el que era en el segle XX i que la perifèria de serveis sigui, pel contrari, molt més ampli. O sigui, quan avui comprem un cotxe, el 30% del valor afegit estan relacionats amb els serveis i no amb la mobilitat del cotxe, i no amb el medi de transport. Aleshores, com trasladem això en les estratègies urbanes? És a dir, necessitem plataformes de sòl industrial en la mesura en les que ens havíem imaginat en el PGM, a la revisió del PGM, probablement no tants. Ara, en canvi, quan jo recordo una important multinacional ens va oferir de venir a Barcelona a instal·lar o reinstal·lar una gran planta industrial, no vam trobar 100 hectàrees lliures, disponibles de sòl urbà en l'àmbit del Pla General Metropolità. I havíem d'anar a més de 60 quilòmetres de l'àrea metropolitana. És a dir, potser dic una de freda i una de calenta, però a veure, què tenim en el cap d'activitat econòmica en el segle XXI? Si és aquesta base industrial amb aquests serveis, la demanda d'espai per activitat terciari de recolzament en la indústria ha de créixer. I si ha de créixer, molt probablement ha de créixer reutilitzant espais centrals perquè tenen molta més accessibilitat i economies externes com a base productiva
que les velles activitats relocalitzables en les perifèries urbanes. Aleshores, això ens força a un replantejament dels sistemes industrials que tenim. Jo crec que tenim realment que obrir un debat en aquest país sobre l'ús dels polígons industrials, perquè tenim en aquests moments cap al 30% del polígon industrial clàssic sense demanda d'activitat econòmica d'aquest gènere. O sigui, a mi em fa l'efecte que un debat sobre la base econòmica del futur ens condicionaria bastant el debat sobre la forma urbana del futur. No sé, ara em sembla que... A mi em sembla que aquest tema tan interessant que ha suggerit Joan Trullent, tant el Francesc com el Vicenç, valia la pena que us hi suméssiu a veure què podem dir. Endavant. Començo jo per ordre de fila. Jo faria un petit pas enrere, perquè jo crec que per tot això que se'n diem cal tenir millors diagnosis del territori amb les quals treballem. En el cas de la dispersió de la urbanització, durant molt de temps hem pensat que era una revifalla del fenomen de la ciutat-jardí. Hi ha molts textos que estan molt a prop d'aquesta diagnosi, quan, segons la meva opinió, parlem d'un fenomen completament diferent. Durant molt de temps hem pensat que hi havia urbanització dispersa per un tema de preferències en la compra de l'habitatge. I això és veritat que pot explicar una part d'aquest fenomen. La urbanització de baixa densitat dels municipis de dalt del Maresme durant un període entre els 80 i els 90 segur que correspon a aquest tipus de famílies, aquelles que poden triar, que tenen capacitat adquisitiva per triar, que tenen una multiplicitat de llocs on el preu de l'habitatge mitjà, doncs, en fi, ja s'entén. Però el gruix de dades amb els quals treballem ens obliga a considerar que aquest urban sprawl, aquesta dispersió de l'urbanització, no es pot explicar únicament a partir d'aquest tipus de causa. I que, per tant, aquí segurament tenim moltes altres famílies que, i això és una hipòtesi que hem comprovat parcialment perquè coincideix absolutament amb el que el Juli plantejava, són fenòmens complexos i entre tots intentem sumar peces al tener closques, però tenim una clara intuïció de que si la urbanització dispersa ha crescut tant en aquest territori, parlo sobretot a partir dels anys 80 i 90, per tant no m'estic referint en el primer cicle, l'Antoni hem discutit molt d'això, del primer cicle dels anys 60 a l'any 75, que és el gruix, però que el procés, i està molt bé parlar aquesta paraula, el procés és completament diferent al que tenim als anys 90 i que paradoxalment ens apropa molt en moltes qüestions, òbviament no en totes, però en moltes qüestions a l'esprol nord-americà dels anys 60. Estic sent molt agosserat en això, perquè hi crec, en el sentit que el mecanisme, el procés és oferir habitatge barat lluny. Habitatge barat lluny i per tant hi ha un gruix de població, i per això parlava de diagnosi, hi ha un gruix de població que s'estima més a Vallgorguina 120 metres en piscina comunitària o sense piscina comunitària, la trampa del dúplex són 120 metres però hi ha 60 a la planta baixa, els altres s'ha de guanyar fent cames, pujant al pis de dalt. Prefereix això, s'estima més això que no una trama compacta urbana de qualitat, però en la qual només té 40 metres habitables. És a dir, no em vull estendre, però la diagnosi de molts fenòmens, i aquest només és un, és important i crec que encara l'hem de millorar. I sobre el tema de la indústria, 30 segons, crec que és molt important, perquè si la indústria, i és una gran temptació que tot el procés de la seducció per la ciutat terciària dels anys 90 ens ha posat sobre la taula aquesta mena de miratge, si la indústria no es repensa, que queda ser com Londres, per tant, metròpolis global, o queda ser com Venècia, metròpolis turística. Vicenç, 5 minutets. Intentaré ser més ràpid. Respecte, abans ho he dit clarament, vull dir, tenim que construir barris productius, barris que tinguin indústria o tinguin activitat econòmica, també que facin energia. I bàsicament el que ens passa és que la indústria massiva
va caure en aquest procés que hem dit abans i que estic totalment d'acord amb el Joan, no? La idea de la diferència entre valor i preu, diguem-ne, no? La idea el model de construir ciutat era construir barat, vendre car i sortir corrent, no? I ara el negoci en realitat està en quedar-se. La ciutat funciona, passem d'una economia de productes a una economia de serveis i per tant la qüestió és quedar-se a gestionar les coses. Passem a un model, això en l'espai públic ho veiem d'una manera claríssima, tot aquest model, fenomen del que es diu de les ciutats intel·ligents té a veure en què el món de la societat d'informació és un món de serveis, no és un món de productes. Però, lògicament, va ser simplement d'enviar bits no vivim, vull dir, perquè necessitem taules, necessitem cases, necessitem coses i per això tenim que produir coses. Clar, la manera com es té que produir en el segle XXI clarament és una fabricació de molt alt valor. Un dels drames és que s'hem oblidat de fer coses. Vull dir, tota la gent, el que hem anat a la universitat ens donen una serra i segurament no sabem tallar res, diguem-ne. I això és una cosa com insòlita perquè forma part gairebé de l'essència humana, no? Per tant, la idea de veure com podem tornar a fabricar coses a través de sistemes més avançats és un tema fonamental. Aquí a Barcelona estem posant en marxa 2 ateneus de fabricació. La idea és que si a començament de segle no hi havia biblioteques públiques i la biblioteca estava a la universitat i el coneixement estava tancat i es va crear tot el fenomen i el moment de les biblioteques públiques, ara hem de crear un altre tipus de centres en el qual afegim valor a la societat i és crear llocs en els quals pots aprendre a fer coses, a innovar, a fabricar, a programar, a robotitzar i el que convingui, no? Tot això té a veure, per tant, amb un altre tamany i model de fabricació, que és una barreja estranya, perquè a Barcelona tenim la fàbrica en la qual faran els cotxes elèctrics, els taxis elèctrics de Nova York, es faran a Barcelona la fàbrica Nissan, que va guanyar el concurs, Nissan va guanyar el concurs a Nova York i la fàbrica de Barcelona va guanyar el concurs dintre de Nissan. Per tant, el fet de tenir llocs per tenir una implantació industrial d'alt valor com la de Nissan és fonamental. Però al mateix temps també tenim que tenir, dintre de la trama de l'Eixample o de Ciutat Meridiana on convingui, la capacitat d'atraure llocs en els quals puguis inventar però també puguis fabricar. I no volia tancar sense, d'alguna manera, reforçar el que ha dit abans el Joan, que moltes vegades s'oblidem, la idea aquesta de la interacció entre infraestructures i ciutat. I això jo crec que el Manuel Solà Morales, gairebé el primer projecte, diguem-ne, de l'era democràtica va ser la transformació del moll de la fusta, en tot el moviment de la interacció entre ciutat i port, com una autopista es posava dintre d'una ciutat, va ser un element clarament de referència mundial. Jo crec que el que ha explicat ens dona pistes de coses que tenim que fer, com hem de posar valor al món que ara mateix té simplement una carretera i diguem-ne passen cotxes a sobre, però no em volia oblidar tampoc aquesta, diguem-ne, d'alguna manera aquesta preponderància de les infraestructures davant de la natura. Les infraestructures, el cas del Besòs i del Llobregat, que són uns espais naturals excepcionals, durant 100 anys hem estat construint infraestructures que gairebé han esborrat tot el que tenia tot allò de natural. Per tant, una de les tasques que tindrem que fer en el pla metropolità clarament és fer connexions transversals en aquests eixos que vosaltres dèieu. En el cas de la natura és insòlit que tinguem el Garraf, Collserola i el Parc Marina i que no estiguin connectats. És impossible anar a peu. Per tant, es té que, d'alguna manera, abans reclamava la metròpolis dels barris, però vull reclamar també la metròpolis d'anar a peu, de la idea de rehumanitzar la ciutat, renaturalitzar la ciutat, que un cotxe passi està molt bé, però està molt bé també que puguin passar les persones. Bueno, hem arribat a l'hora màgica de les 9 i per tant demanaria al Joan Busquets que conclogui o si hi ha algú més. Bé, doncs... No, jo no tinc res més que afegir. No, jo em sembla que en general, potser tocaria a tu, Lluís, si hi ha alguna conclusió, perquè també has vist. A mi, en qualsevol cas, el que em sembla interessant, i la discussió des de punts de vista molt diferents,
que sembla que tots, i jo aprecio molt també l'esforç que els altres membres han fet de la taula, de tractar de trobar amb la lectura esbiaixada, diguéssim, d'un llibre que en aquest sentit també és plantejat com 10 peces independents, que un no pot llegir una peça sola, però llavors un troba, i crec que aquí està la força molt d'aquest tipus de treball, diguéssim, troba pistes per alguna que li preocupa o alguna que vol. Jo crec que avui dia segurament, i aquí per això crec que és un llibre, i segurament Lluís tu has fet bé de posar-lo sobre la taula, un llibre seminal amb el sentit que és capaç d'obrir moltes portes. Sobretot en un moment, em sembla que tothom ho ha dit abans, diguéssim, un moment on estem visquent unes transformacions enormes. Transformacions que fins i tot a vegades ens fan dubtar de la futura necessitat de la ciutat. Llavors, em sembla que el que segurament la lectura d'un llibre així i veure com es pot arrelar el passat llunyà amb el de prop, amb l'actualitat i m'atreviria a dir amb el futur, ens pot fer veure molt, i crec que és la lliçó que Manuel Solà Morales ens va donar a nosaltres, de dir, segurament si veiem la ciutat com a forma, com a procés, però també com un fet de projecte. Jo crec que això és el que és més interessant del treball de Manuel Solà, de dir, la ciutat és sempre, encara que sigui una intervenció molt petita, és un fet cap endavant. Per tant, quan ell mira la història, l'està mirant per dir, i què hem de fer ara? I la història ens ajuda, però la història no ens fa el projecte. A mi em sembla que aquesta és probablement el punt que a mi em sembla que en moments de gran canvi, pensar la ciutat amb una idea de que la ciutat es pot transformar, però s'ha de transformar en una idea on també ha d'haver-hi aquesta capacitat de projectar-se cap endavant, de fer alguna cosa nou, que no s'assembla. Abans en Muñoz deia, i per què els parcs, i per què fem servir les mateixes paraules? Potser fem servir les paraules, però estem pensant altres coses. Potser pensem les coses amb aquesta idea de dir cap endavant vol dir projectar, i projectar vol dir tenir en compte les escales, i crec que la lliçó que tu has posat sobre la taula a través de l'experiència del Manuel Solà Morales és exemplar. Gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres. Només vull agrair l'aportació dels ponents perquè ha sigut una cloenda digna precisament del que intentàvem, és a dir, que han sabut agafar el peu del llibre d'en Manuel i en canvi fer-lo servir no com a referència purament històrica, sinó com deia el Joan Busquets i com volia el Manuel, tirem endavant. Gràcies.